El meu mercat originalment era la Boqueria, en realitat, perquè ma mare, tot i que sempre havíem viscut per sobre de plaça Universitat, alguns dissabtes, el dia que estava malalt, baixàvem fins a la Boqueria i teníem les parades que freqüentàvem. I d'allà, doncs, sempre que era dia de mercat és perquè anàvem a menjar alguna cosa especial i per tant, sempre per mi em feia molta il·lusió, no? Anàvem a comprar un llobarro fresc, jo què sé el que fos, no?